María de Plataforma Editorial y estoy aquí simplemente para presentaros a los protagonistas de este acto de la noche, que son Cristina Gutiérrez Lestón y Eva Bach Covacho, autora del... En el pròleg jo dic que les seves paraules tenen la solidesa, la profunditat i la força de la terra. Són inspiradores, lleugeres i oxigenadores com l'aire, nítides, transparents i essencials com l'aigua, i estan plenes a vessar de passió, de llum i de caliu com el foc. Vull abans de tot que l'equip de la granja s'aixequi, sisplau. Més aquest diàleg en això, no? En aquestes pors que sembla que a vegades ens bloquegen, ens impedeixen... Quan l'èxit té por, podem negar la por que té. El que sí que podem és escollir què fer amb aquella por que sentim. Llavors hi ha dos camins, entrenar dues habilitats. Escollim entrenar l'habilitat, per exemple, de la valentia, és a dir, m'enfronto a la por, aquesta que sento, o bé, segons quina opció, també puc dir no em vull enfrontar, escolleixo no enfrontar-me a aquella por. De fet, en català hi ha un refrany que diu que la por guarda la vinya. Per tant, la por ens mena a tenir prevenció, a tenir precaució, ens ensenya a tenir prudència, a ser prudents. Ah, clar que tenim por quan tenim una criatura, evidentment. Amb el que anés a la criatura estem carregats de pors. Clar que sí. Qui educa els nostres fills? Nosaltres o les nostres pors? A vegades la por ens fa que els nostres fills no facin un munt de coses, es perdin un munt d'experiències i sobretot no els permetem caure, o sigui que es faci mal, no es pateixi, no, jo ja en faig jo molt. Què encomanem als nostres fills? La por de no fer-se mal, la por de no fer el desig de gaudir, però tenint cura i tenint la precaució necessària.